Tona Punt de Comerç ha celebrat aquest cap de setmana el 30è aniversari de la fundació d'aquesta associació. La plaça major del municipi va acollir una jornada festiva que va comptar amb la presència dels botiguers de Tona, que van voler reivindicar el comerç local, sobretot en una població tan pròxima a la capital d'Osona. Durant el dissabte, un dels reconeixements que es van dur a terme va ser les diferents juntes que han encapçalat en aquests 30 anys l'entitat Tona Punt de Comerç. Està bé que l'associació hagi continuat i esperem que continuï més temps. Clar, gràcies a les juntes de cada associació s'han fet campanyes, s'ha intentat fidelitzar els clients i que intentar que la gent de Tona doncs, es quedés a comprar a Tona i més o menys s'ha anat aconseguint i esperem que encara s'aconsegueixi més. Es feia una fira que sortia amb el carrer, que fins llavors fer parada al carrer era una cosa inusual. I es va lograr doncs, uns quants anys, ara ens vam atrevir a fer alguna rifa una mica significativa, fins i tot un cotxe vàrem rifar un any, i bueno, va durar una temporada que la cosa funcionava, i esperem que no decaigui. Aquests eren els reptes. O sigui, subsistir i créixer. I sobretot les compres es feien bastant en conjunt. I agermanar el poble, perquè abans la competència també era molta cosa de barri i es va lograr doncs, fer un pas endavant. En els millors temps de l'associació, aquesta agrupava un centenar de botiguers. Actualment es troba en xifres similars que en els seus inicis i compta amb una cinquantena. Els comerciants avui dia tenen uns reptes plantejats que es diuen noves tecnologies, bàsicament, i que això no ho farem enrere. Tenim Vic a 10 quilòmetres, un eix comercial molt potent, i això tampoc el podrem allunyar mai. Per tant, el que hem de fer és superar aquests reptes i el paper de l'Ajuntament crec que és ajudar-los, acompanyar-los. Ells són els que saben què costa obrir la persiana cada dia i pagar el rebut d'autònoms. El que podem fer nosaltres, amb tot allò que se'ls ocorreixi que podem ajudar, fer-los costat. Per commemorar els 30 anys de l'associació s'ha preparat una campanya amb premis que van destinats als principals clients dels comerços tonencs. Els premis directes són un imant per la nevera on hi ha tots els telèfons de totes les botigues i després un individual de taula que també hi ha tots els logos i és una mica de fer promoció i de fer propaganda dels comerços que hi ha a Tona. Després hi ha una exposició que s'ha fet amb tot d'objectes de les botigues de fa 30 anys cap aquí, que ara ja no s'utilitzen, que creiem que pot ser molt interessant perquè els joves ho vegin, nens i nenes, que segurament no saben ni que existissin. El grup Tresatra va amenitzar la jornada amb un espectacle en què es feia paròdia dels comerciants del municipi. No recordeu quan érem joves? Que teníem les botigues! Ai, aquelles botigues!